La ciutat de Sueca dotarà de més vigilància, de, más, de més presència policial les zones comercials de la ciutat, concretament també este recinte que tenim al nostre costat, que és el Mercat Central. Per a parlar-nos d'aquesta mesura, està amb nosaltres Carlos Ramírez. Ell és el regidor de seguretat ciutadana de Sueca. Primer que res, bona vesprada. Bona vesprada. Quines són les raons per les quals l'ajuntament ha pres la decisió de de dotar de més presència policial els àrees comercials de la ciutat? Bueno, eh anem a veure. es comencem hem que això eh quan entrem en el govern, eh, la policia local tenia falta d'efectius, la plantilla estava molt merma. -me a poquet a poquet i sempre i quan pues, aguantant el Covid i aguantant tots els problemes que han tingut, ja van així endavant tota aquesta ampliació de plantilla que ens posaven com a objectiu antes de final de legislatura. En aquest cas ja podien d'alguna forma eh, completar un poquet el projecte que era dotar de recursos materials a la policia local i de recursos humans. Completar el projecte pues, de sonificació un poquet de, en aquells llocs on considerem que eh, fa falta pues, que tinguem una presència policial més contínua i seguida. No? Des de lloc que les seccions operatives continuen treballant, sancions de requeriments, tot això continua treballant, però en aquest cas tenim un policia que es dedica exclusivament a ser, eh, una, una interactivitat en el comerciant, en, eh, en els bars, en les peluqueries, inclús en l'usuari del Mercat Central, des de l'UEGO, que per a aquest govern és fundamental, importantíssim, eh, la seguretat ciutadana, i així s'ha demostrat en tots els recursos econòmics que hem pogut destinar durant, des del principi de la legislatura d'Estana. No? I eh, ja et dic que és fundamental aquesta presidència policial eh mos en contacte amb representants tant del mercat central, que és una presidenta, com en la zona comercial, que és un president, per a d'alguna forma valorar les necessitats que estaven. Eh, pues aleshores conseguidem eh, el que hem eiximos eh, reivindicar una cosa que feia temps que volien, que era pues més presència policial al mercat. Per què? Pues perquè eh, hi ha una activitat gran molt més gran de matí que d'espra, per això moltes vegades la policia està sempre de matí i en lo que ell fa doncs, és un de control del tràfic rodat, del mal aparcament, de la zona reservada per minuts vàlids, de la zona de càrrega i descarga, i inclús eh, estan en aquests moments com coincidim el seu horari en les eixides escolars en escoles molt més pròximes a, a lo que és la zona comercial. No? forma, l'únic que pretenem és, eh, ja t'he dit, visualitzar policia en el carrer, que és el que la gent de bé reclama a diari m'ho reclama tots els dies, el que aniràs amb una presència policial. Ja t'he dit, aquesta policia va estar molt en contacte amb els representants eh, comercials i del mercat central i a la seva disposició, doncs, pues, qualsevol eventualitat. Aquest tema anirà treballant-se poquet a poquet i, des de bo, les coses, si no es fiquen en marxa, no van a donar un resultat. L'han ficat en marxa i anirem modificant poquet a poquet, si és el cas, tot allò que es pugui millorar. Nos, moltes gràcies, regidor. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Ja saben, eh, Sueca, que aposta també per fomentar el comerç local a vexint, més vigilància i seguretat ciutadana.